Pues la Beti Segura principalment es dedica a fer regals de manos i cristians, pergamins, regalets xicotets, souvenirs d'Alcoi, souvenirs i regals també per festes d'altres pobles. És tot un envoltant alrededor de la festa principalment de manos i cristians. Bueno, pues el producte més demandat que tenim és la personalització en figureta dels trajes que trauen els capitans, els quadres, cavalleros. Nosaltres som especialistes en quan ens donem fotos, pues, fem l'escultura de lo que és el traje, després li fem còpies i després pues, el pintem i fem que siga el més fiel a lo que és el traje en si. Entonces nosaltres desmarquem des de més per això, perquè tenim molt d'arraigo en fer el traje el més fiel possible a la realitat. Després també tenim figuretes personalitzades més xicotetes, també es dediquem molt al souvenir d'Alcoi, pel turisme, coses ja més llaverets i coses de merchandising, però nosaltres més que res és l'artesania, tot fet a mà, ho fem així, no comprem res de fora, i pràcticament ho fem entre la meva germana i jo i algú només per ahí que ens pot ajudar i que pues, a lo millor un fuster, un marmoliste, però tot ho fem així i ho fem nosaltres. Pues fer una figura d'aquestes característiques du almenys una faena d'uns 2 mesos, perquè s'ha de fer en fang primer, es monta lo que és tot lo que és l'home, el nino. Després n'hi ha que vestir-lo, evidentment, perquè n'hi ha que fer-li músculs, n'hi ha que fer-li el que és la base de la figura humana. Després li posem el traje i després ja comencem a fer els detalls de rematxes, plumes, cuernos. Vull dir, és molt treballós i ho fem en total el detall perquè siga el més fiel a la realitat. Pues pense, ante tot, que el que més li proporcionem, no a la festa, bueno, a la festa i als festers en si, és il·lusió. Pense que regalem una cosa molt emotiva, que està, quan es regalen els regals en festes, pense que és un moment molt emotiu pels càrrecs i pel que fa una esquadra o pel que fa de cavallero, i pense que regalem pues, això, la il·lusió, el poder tindre una cosa en ta casa per tota la vida, el recuerdo que no és un... No tens que passar un vídeo, no és un CD, és una cosa que tu tens en ta casa, en el teu despatx, estarà sempre ahí, inclús tu pots regalar-ho a algú, pues no sé, algú per quedar bé, o si eres empresari, inclús també per algun client, o per algú, algo més personal d'alguna familiar, però més que res, per tindre tu en ta casa com a record de que tu has fet l'esquadra, tu has fet el cavallero, inclús el capità, que els cavalleros li regalen al capità el seu traje, pues no sé, em pareix pues, molt emotiu i molt especial. Bueno, pues una de les últimes coses que han fet és fer unes figuretes més xicotetes i més assequibles econòmicament i més personalitzades també. Es pot fer qualsevol traje, és a dir, es pot fer un traje de gitana, com es pot fer un traje d'un capità, com un traje de, pues, a lo millor d'un boato, vull dir, no fa falta fer un mini, podem fer tant una com 20, com 30, com les que siguin, a un preu que està molt bé. I vamos, això és el que més està demandant-se, perquè a lo millor uno que fa de, pues no sé, de gloriero, pues a lo millor necessita una vintena, pues podem fer-ho. O a lo millor uno té que fer un regal a la favorita, pues li se fa el traje de la favorita, vull dir. Que no necessitem un mínim, no se necessita mal, estan fetes totes a mà, és ceràmica i estan fetes en color. I de moment és el que més està demandant-se perquè té molta bona acceptació.
Bueno, pues como podeu veure, si tenim quatre llibres, que l'últim que hem tret és este, està tenint molt d'èxit, pues perquè és una cosa molt popular de gastronomia d'Alcoi i està comprant molta gent. La gent, la veritat és que hi agrada molt, té les receptes. És un poquet un resum de les receptes, de lo més típic d'ací d'Alcoi. Bueno, pues a part d'este llibre de gastronomia, tenim tres llibres que ha publicat abans que este. Un és de les fonts d'Alcoi, de les fonts antigues que n'hi havia, parla un poquet de la història, de l'any que es va col·locar, de l'any que desgraciadament ho van llevar. Després també tenim un altre de lo que són els trajes de moros i cristians. Parla un poquet, bueno, està en els dibuixos de cada traje del bando moro i del bando cristià, i parla un poquet pues, de l'any de la fundació de la Filà, de com és el traje, d'un poquet de la història. I després el primer que van traure va ser del modernisme, que és dels edificis que n'hi ha a Alcoi en aquest estil, perquè es va donar així, perquè no s'ha donat el cas en altres pobles d'alrededor. Vull dir, va ser una cosa molt concreta d'esta ciutat. I bueno, i són llibres senzills perquè la gent ho pugui entendre, tenen preus populars, és per la gent del carrer, també està enfocat pel turisme, perquè a vegades ve gent de fora i no hi ha nada de modernisme, d'on podem comprar, d'on podem veure algo de les filars. Claro, són coses que no és un llibre gordo que tu tingues que endur de viatge, ni, vull dir, són llibres senzills i molt a menys que estan tenint, la veritat, prou acceptació. Bueno, jo volia dir a tot el món que vulga que pot muntar a veure la nostra exposició. Tenim una exposició d'uns 100 metres quadrats que poden veure tot el que fem, poden venir sense compromís, estan tots convidats i assistem per lo que vulguin.